hem acordat que després del nou context en què vivim, en què canvien totes les bases del que havíem definit com a estratègia en el moment en què vam fer el darrer congrés, perquè hem assistit ara ja al trencament del que és una ruptura del bloc independentista i la configuració com a conseqüència d'aquesta d'un govern espanyolista al capdavant de la Generalitat, doncs hem cregut molt oportú convocar un congrés extraordinari del partit a finals del mes d'octubre. Bé, això de noms i càrrecs, això és com començar la casa per la teulada. El que sí que hi haurà, evidentment, no imaginem això un rellançament de l'estratègia independentista des del lideratge de Junts per Catalunya sense la participació activa del president Puigdemont en tot aquest procés precongressual i congressual. I, per tant, aquest matí a l'executiva del partit, que com els he explicat ha estat una executiva àmplia, amb la participació de persones que són més enllà dels estrictament membres nats de l'executiva del partit, doncs el president Puigdemont ha tingut un paper també molt actiu, igual que han tingut un paper molt actiu d'altres persones que han manifestat la seva opinió. Avui érem una reunió he calculat que érem 66 persones. Insisteixo que érem els membres de l'executiva ordinària, hi havia tots els diputats i diputades al Parlament de Catalunya, diputats i diputades al Congrés dels Diputats i els senadors. Ha estat unànime la visió de que la decisió i el que va passar el dia 8 va ser la correcta i que això ens obre moltes oportunitats. Nosaltres creiem que podíem fer bastant més. És a dir, quan tu saps que un jutge no aplica una llei, que és molt clara, és un jutge que no està complint la llei. I de la mateixa manera que s'actua jurídicament contra aquell que diuen que no compleix la llei, doncs haurien de fer-ho també, i l'Estat i el govern de l'Estat té mecanismes per actuar jurídicament contra aquells jutges que han decidit no aplicar la llei a determinades persones.